L'obesitat és una malaltia multifactorial. No només és deguda que el pacient no segueix una dieta determinada, sinó que hi ha factors genètics i hormonals que la justifiquen. L'obesitat és una inflamació crònica que a la llarga produeix moltes altres més malalties, com la tensió alta, diabetes. És fonamental canviar la perspectiva com a societat envers l'obesitat. És hora de deixar de culpabilitzar el pacient i d'oferir solucions eficaces envers l'obesitat, basades en l'evidència. Com a professional sanitari, t'has plantejat mai com et comuniques amb una persona que presenta obesitat? Des de les societats científiques d'obesitat, plantegen poder canviar aquestes paraules que utilitzem al dia a dia amb els nostres pacients. Per exemple, de vegades li podem dir a una persona que és un pacient obès. Doncs en lloc d'utilitzar obès, podem utilitzar persona amb obesitat. O el fet que tingui una obesitat mòrbida, en lloc de dir-li que és mòrbid, li podríem dir que té una obesitat greu. O inclús, de vegades, quan utilitzem la paraula que ha de fer règim, que ha de tancar la boca, que ha de menjar menys, podríem utilitzar i dir que s'ha de planificar un nou pla de la seva alimentació. O de vegades li diem, ha de perdre pes, vostè necessita perdre molt pes. Doncs per què no utilitzem ha de guanyar salut, que és més positiu? Us animo a que entre tots puguem millorar l'estigma amb aquests pacients. Parlàvem de canviar el llenguatge, però jo aniria un pas més enllà. Fins que tots no ens traguem la idea simplista de que l'obesitat es produeix quan hi ha un desequilibri entre el que un menja i l'exercici que un fa, no estarem canviant el fons de tot això. L'obesitat és molt més complexa i abarca temes com el metabolisme energètic, com la regulació de la gana i la sacietat. I tots aquests aspectes es expressen en determinats pacients i no s'expressen en els altres. Entendre això és entendre l'obesitat com una malaltia. I a cap metge i cap professional se li ocorreria increpar a un pacient per la malaltia que està patint. No ho fem. L'obesitat és una condició tractable i el primer pas és eliminar l'estigma perquè el pacient pugui demanar l'ajuda corresponent sense por a judicis. La salut ha de ser un dret lliure de judicis.